Ja són gairebé 3.000 les signatures de suport a la reinstauració del servei d'hemodiàlisi a l'Hospital de Formentera, que han recollit els pacients que s'han de desplaçar 3 cops per setmana a Can Misses a rebre el tractament. Avui la diputada Sílvia Tura ha preguntat sobre aquest assumpte per rebre aquesta resposta. Que estem estudiant com poder millorar el servei que s'està donant en els 3 pacients que vostè diu de Formentera que fan hemodiàlisi en aquests moments. Hem de dir que per posar en marxa aquest servei necessitem un nefròleg. No és fàcil trobar, segons determinades especialitats mèdiques, si poden contractar un nefròleg fàcilment. Això per una banda. Hem de pensar que l'Hospital de Can Misses un nefròleg està atenent a 50 pacients. El servei de diàlisi es va posar en marxa en 2007 a Formentera i es va desmantellar quan el 2009 l'únic pacient que ho feia servir va deixar de necessitar-ho en ser trasplantat. Però és evident que ara torna a ser més necessari que mai. A més, estem parlant d'altres persones que tenen entre 60 i 80 anys, amb la qual cosa ja m'explicarà qualsevol de vostès què pensarien si cada dia si dia sí dia no haguessin de desplaçar-se a Menorca per anar a rebre tractament d'hemodiàlisi. La formenterera ha demanat que es contempli l'aportació necessària en els pressupostos del 2021 per a aquest servei. Es necessita tornar a posar l'equipament a l'hospital, això té un cost i durarà un temps, evidentment, però és viable. I després es requerirà contractar un nefròleg o una nefròloga addicionals en els 3 que ja té l'unitat de Can Misses, però que no tenen cap obligació de desplaçar-se a Formentera. Demà dimecres la diputada presentarà al Parlament una proposició no de llei per la qual demanarà al govern la contractació de personal per atendre serveis desatesos com aquest, les proves diagnòstiques TAC i un gestor de casos que coordini a altres professionals.